Litotúria els oferís l'espai del medi ambient. D'ací a no res, haurem d'anar a les urnes i decidir aquells partits i polítics que decidiran per nosaltres en moltes qüestions, incloses les mediambientals. Fa uns anys, ni els polítics, tres d'alguns partits, es pronunciaven al respecte ni la ciutadania els demanava comptes. Però, afortunadament, les coses van canviant i les polítiques mediambientals guanyen pes en els programes electorals. I nosaltres demanem que ens conten què és el que faran si governen. Una qüestió que ens haurem de plantejar és la fiabilitat, perquè una cosa és el que diuen que faran i una altra el que acabaran fent. Un estudi recent afirma que més del 70% de la població de 11 països europeus tindrà en compte qüestions com el canvi climàtic quan decidisca el seu vot al Parlament Europeu. La major part dels enquestats, més del 80%, volen que la Unió Europea es convertisca en líder mundial de la lluita contra el canvi climàtic, que des de l'administració s'obligui a les indústries a contaminar menys, a reduir les emissions, que impulse la transició ecològica del model productiu, que aposte per les energies renovables, que es reduïsca l'ús de pesticides i antibiòtics en la producció d'aliments, que potencie el comerç local i aposte per un turisme sostenible i de qualitat. Els partits polítics haurien de prendre nota i prioritzar en qüestions relatives al medi ambient. Estem necessitats d'accions molt concretes, específiques i eficaces. I hem de detectar aquells que parlen buit, que només utilitzen el tema mediambiental com un argument demagògic i sense continguts reals ni fiables. Tindran fins a 4 anys per governar-nos i prendre mesures. Hauríem, per tant, d'investigar el seu currículum a banda de llegir-nos el seu programa electoral?